El concepte de programació modular és una idea bastant intuïtiva i bona d'entendre. Intentaré presentar-vos-la mostrant un exemple d'un programa escrit simplement en programació estructurada, no modular, i la seva contraversió utilitzant el paradigma de la programació modular. Aquest programa el que fa és demanar a l'usuari una data, que serà una cadena de text, i valida si aquesta data és correcta o no. Per exemple, dia 37 del mes 18, evidentment és una data invàlida, però dia 29 de febrer pot ser vàlida o no, depenent si sigui un any de traspàs o no. Si mirem aquest codi fa això. El que passa és que una primera mirada observarem diverses línies de codi que en principi no són evidents. Just després d'aquest data equal input tenim un if molt complex, unes altres funcions que carreguen variables dd, mm i aaa, que tampoc no veiem immediatament quina és la seva funció. L'hauríem d'endevinar, però el codi necessita facilitar la seva comprensió en el màxim. El paradigma de la programació modular el que fa és dividir en problemes més simples, anomenant mòduls o també funcions o procediments. Aquestes tres instruccions, per exemple, per nosaltres no ens diuen gran cosa, no sé que el coneguem. En canvi, aquí, si observem la versió feta en programació modular, veiem que aquest if primer és un if que mira si té format vàlid, si la data té format vàlid. Per contra, si tenim la versió estructurada, no permet interpretar-ho. Més tard veiem les funcions dia, mes i any amb un paràmetre data. Per tant, sembla que una vegada tinguem la cadena podem cridar la funció dia perquè es tregui només el dia d'aquesta data. Aquest codi resulta molt més clar a primera vista, sense conèixer gaire. També, si mireu més avall, veureu aquí el any de traspàs. Què vol dir això? Que testejam si l'any correspon a un any d'aquests que té 365 dies o no. En canvi, a la versió normal tenim una expressió lògica molt més complexa. Aquí ho entenem directament. I en funció d'això, ajustam si el tope d'aquell mes de febrer seria 29 o 28 dies. Aquesta és l'idea de programació estructurada. I el que hem de fer, efectivament, és allargar una mica el codi per definir després què fan exactament aquestes funcions, dia, mes i any. Evidentment, hem d'arribar al mateix nivell de detall, però fent-ho amb aquests dos nivells d'extracció dona una visió molt més clara del que és el programa. Queda molt més clar, queda molt més bo de corregir si després no ho entenem. Està tot molt més ben organitzat. Se tracta d'un recurs pensat per facilitar la comprensió del codi. Ni els millors programadors són capaços, mesos més tard, després d'haver escrit una cosa, comprendre-la fàcilment. Per tant, tota ajuda és bona.